Em dic Nico i he portat aquests CDs per escoltar cançons de Nadal. Aquest és d'un vídeo de Nadal de les tres bessones i l'altre és de cançons. Molt bé. Quina t'agrada més? Aquest. El vídeo? Molt bé. I quina cançó de Nadal hi ha que t'agradi en l'altre CD? El Blat amb Vianet. Molt bé. Ja l'escoltarem.